La història d'un dels fotògrafs catalans més prolífics comença aquí, al cor de la ciutat de Valls. Francesc Català Roca va néixer al carrer de la Cort el 1922 i la seva mirada privilegiada es va traduir en un dels fons fotogràfics més rellevants produïts mai al país. El custodiava el Col·legi d'Arquitectes, però ara el Departament de Cultura l'ha adquirit per 2 milions d'euros amb l'objectiu de preservar-lo i socialitzar l'obra. Ens ajudarà a fer una preservació i conservació de tot el fons, a digitalitzar-lo i sobretot a posar-lo a disposició de la ciutadania, no? Que és aquest retorn social que sempre volem que passi. Estem parlant de gairebé 170 negatius de Francesc Català Roca que a partir d'ara formaran part de l'Arxiu Nacional de Catalunya. Es divideixen en 4 blocs de documents. A banda dels negatius en blanc i negre i en color, compta també amb més de 3.000 diapositives en color, uns 14.000 fulls de contactes i 2.000 còpies d'època d'autor. Aquest darrer material es dipositarà al Museu Nacional d'Art de Catalunya. De fet, el MNAC prepara una exposició per apropar aquest prolífic llegat. Trigarem una mica perquè encara s'ha de fer tota aquesta tasca prèvia, però serà una retrospectiva del fotògraf que jo crec que serà molt i molt important. D'aquí a uns 3 anys el públic podrà redescobrir la mirada de Català Roca i comprendre la dimensió de l'artista. Ja se'l considera el fotògraf català més important del segle XX, però els seus hereus pensen que la història encara no ha fet del tot justícia. S'ha vist que la seva obra envelleix molt bé, que la gent els interessa molt, que la gent en aquests 25 anys ha après molt de fotografia i que encara ens falten 30 o 40 anys per arribar a assolir el que ell havia pensat. L'adquisició del fons fotogràfic representarà doncs un nou impuls per la figura del fotògraf vallenc, en la línia ja iniciada al març del 2022, quan es va encetar l'any Francesc Català Roca. Comença ara, per tant, una tasca ingent de tractament i digitalització de milers de negatius.